La Direcció General de Política Lingüística ha fet una exposició que forma part de la nova campanya del voluntariat per la llengua Quan parles, fas màgia, que a través de la metàfora de la màgia destaca la capacitat del programa per fer créixer el català a través de la conversa. Està protagonitzada per voluntaris i aprenents reals i anima la gent a sumar-se a les més de 150.000 parelles lingüístiques que s'han format en 17 anys. L'exposició vol posar en valor que la llengua és un element de transformació i de cohesió entre les persones. I és que el voluntariat per la llengua té màgia.